Carles Salvador, pues, és l'escriptor de l'any 2015. Qui millor que un escriptor castellonenc, qui millor que proclamar-lo en la casa de tots els castellonencs, que és la Diputació. Les generacions posteriors tenim que agrair a Carles Salvador i als seus companys gramàtics el fet de que avui puguem escriure la paraula valencià amb majúscules i sense complexos, al mateix nivell, sense dubte, que altres llengües amb les que compartim matriu lingüística. Per això crec que des de les institucions públiques hem de buscar consensos per protegir i defendre la llengua, per protegir i defendre la nostra cultura, per protegir i defendre les nostres tradicions, les que ens han fet grans i les que ens han unit com a poble. I crec sincerament que la Generalitat Valenciana, en aquest cas a través de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, porta un recorregut en la direcció en la que sempre comptarà amb l'ajuda de la Diputació de Castelló. És hora de mostrar-li al món el nostre orgull per la nostra terra, d'exhibir castellonerisme i valencianisme, d'utilitzar-lo per a estretir i construir vincles